Hola, bones. Continuarem amb el curs i ara veurem com farcir de continguts els nostres curs de Moodle. Per tant, accedim al nostre curs i amb el mode d'edició activat ja podrem afegir activitats o recursos. En aquest cas el que volem fer és afegir un recurs del tipus fitxer, com podem veure aquí. Seleccionem aquest tipus de recurs i assignem un nom del recurs. Podem posar-li una descripció opcional i a partir d'aquí el que podem fer és generar o arrossegar els continguts que vulguem. Per exemple, si jo vull que sigui aquest fitxer, el de mamífers, que després utilitzarem pels glossaris, doncs l'arrosseguem i aquí el tenim. Si també volem generar una carpeta nova, doncs llavors podem fer carpeta 2 i ho tindrem també dintre d'aquest recurs. Podem visualitzar aquests recursos també com si fos un llistat, molt semblant als sistemes operatius actuals, o si fos un conjunt de carpetes. Des dels fitxers despleguem carpeta 2, carpeta, el fitxer que nosaltres vulguem. En aquest cas, aquí, com és un fitxer, hem de seleccionar un com el fitxer principal. En aquest cas, fem clic, fixeu-vos que el tenim com el fitxer principal, que està marcat així en negreta. Si jo agafo un altre document, l'arrossego a la carpeta i el selecciono una altra vegada, puc configurar-lo com el fitxer principal. Veieu? Canvia de color. Una vegada tenim seleccionat aquest recurs del tipus fitxer, podem seleccionar com es veurà. Si volem que es mostri de forma automàtica, recordeu que aquesta icona d'aquí ens assenyala què fa cadascuna de les coses, no? Que ell selecciona la millor manera perquè es visualitzi, incrustat, que es mostra dintre d'una pàgina del mateix Moodle sense sortir, força la descàrrega, podem nosaltres seleccionar el que volem. Llavors també podem mostrar la mida, mostrar el tipus i mostrar la data de càrrega o modificació. En aquest cas habilitarem tant mostrar la mida com mostrar el tipus. Deixem els canvis i fixeu-vos que tenim aquest fitxer, que és del tipus document Word 2007, que té aquest pes, i si fem clic, automàticament se'ns descarrega el document que nosaltres volíem. Anem a canviar-lo i anem a fer que en aquest cas la seva aparença sigui incrustat. És a dir, que directament se'ns obri i no es descarregui. Fixeu-vos que ara el que fa és que ens genera aquesta plantilla. No sé un PDF, un doc, no l'obre correctament. Anem a canviar perquè veieu l'incrustat. En comptes de que sigui un document, agafem un PDF, el posem com a fitxer principal, aparença incrustat, deixa els canvis, fixeu-vos que ha canviat, ja és un document PDF, i aquest sí que, veieu, el té correctament incrustat. És un document PDF sense sortir del Moodle. I això seria la càrrega de fitxers. Us recordo, només un fitxer serà l'accessible en el nostre curs. Finalment, fixeu-vos que tenim aquí el nom del recurs, que és el fitxer que hem fet aquí. Si en mode edició jo el tinc habilitat, jo puc modificar-lo sempre que jo vulgui. Entre totes les seccions, fixeu-vos, en el tema 4, i ara el torno al tema 2. La veritat és que el menú de l'esquerra va superbé per tal de moure els documents per tot el nostre curs. Deshabilitem l'edició i aquí tenim el nostre fitxer creat.